Bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a aquesta tercera jornada d'orientació professional en la fiscalitat, organitzada pels estudis de Dret i Ciència Política de la Universitat Oberta de Catalunya i que està vinculada al màster universitari de fiscalitat d'aquesta mateixa universitat. Per a l'equip docent del màster, ens preocupa, o és molt important, oferir als nostres estudiants una formació sòlida i d'alta qualitat per a que quan s'hagin d'enfrontar els reptes que planteja l'exercici de l'activitat professional ho puguin fer amb garanties d'èxit. I això tant en l'àmbit públic com en el sector privat. Però al mateix temps, que ens preocupa aquesta formació, també volem que els nostres estudiants, quan acaben la seva formació, quan es titulen, estiguin en condicions, en bones condicions, de ser contractats per un despatx, per una empresa, que puguin també ells mateixos muntar el seu propi negoci, que puguin accedir mitjançant els diferents sistemes d'accés a una administració pública, o bé, si ja són empleats públics, el que pretenem és que amb la formació que proporcionem puguin promocionar-s'hi. En aquest sentit, apostem des de fa un temps per impulsar l'orientació professional dels nostres estudiants. I com ho fem? Ho fem a través d'una doble via. D'una banda, mitjançant jornades o actes acadèmics com el d'avui, i en segon lloc, mitjançant l'impuls de convenis de col·laboració perquè els nostres estudiants puguin fer pràctiques extracurriculars en despatxos professionals o en alguna institució. En aquesta ocasió dediquem la jornada a l'Agència Tributària de Catalunya, una opció professional de futur, perquè volem donar a conèixer una sortida professional molt interessant, com veurem a continuació. Abans de presentar els ponents que ens acompanyen per parlar d'aquest tema i als quals vull agrair la seva participació en aquest acte, tenint en compte l'agenda que tenen tan complicada, deia que vull comentar dues coses. La primera és que aquesta sessió, aquest acte es gravarà, s'enregistrarà i els vídeos els posarem a disposició de tothom a la pròpia web de la jornada amb un temps prudencial perquè es necessita, no només s'enregistra, sinó que després hi ha un procés que no es veu, però que existeix un procés d'edició, de maquetació del vídeo. Per tant, ho tindran a la seva disposició. I la segona qüestió que volia comentar és que farem les intervencions totes seguides i deixarem per al final un torn comú de debat perquè puguin fer totes les preguntes que considerin oportunes. Bé, dit això, passo ja a presentar els nostres ponents. En primer lloc tenim l'Eduard Vigo Tarrés, que és cap de l'àrea estratègica i relacions externes de l'Agència Tributària de Catalunya, i ell ens explicarà, ens donarà a conèixer què és l'Agència Tributària de Catalunya, com està estructurada, per després poder donar pas al següent aspecte de la sessió d'avui, que és com accedir, com poder treballar en aquesta institució. Quan vulguis, Eduard, tens la paraula. Gràcies. La Montserrat Benetó ens explicarà com tenim estructurada la presentació. Vale, doncs també, disculpeu, perquè per un tema imprevist de l'agenda feia jo esment fa un moment al tema de les agendes complicades. Té una reunió d'última hora la Montse Peretó, la directora general de Planificació i d'Estudis Fiscals, i per tant, perquè li pugui donar temps de fer la presentació, alterem l'ordre de les intervencions i ella ens explicarà això, ens explicarà les diferents opcions per poder treballar a l'Agència Tributària de Catalunya. Moltes gràcies. Bé, hola, bon dia. Moltes gràcies. Bé, jo, primer de tot, vull agrair a la UOC i en particular vull agrair a l'Anna Maria Delgado que estiguem nosaltres aquí avui
per presentar-vos, ara us explicaré el què. L'Anna Maria també ens uneix pues, que som companyes d'universitat. Jo també soc professora d'universitat de dret financer i tributari i per determinades circumstàncies de la vida actualment estic a la Direcció General de Planificació i Estudis Fiscals. I una de les nostres tasques que ens hem proposat i que estem fent actualment i crec que és important, almenys al nostre entendre i l'Anna Maria va estar de seguida receptiva com totes altres coses i projectes que tenim al cap fer entre tots, entre totes les universitats catalanes, és anar explicant a tots els universitaris i a totes les persones que estan dedicades al tema de la fiscalitat quines són les sortides professionals que tenen per anar a l'Agència Tributària Catalana. Creiem que l'Agència Tributària Catalana és una gran desconeguda pels nostres estudiants, pels nostres persones de postgrau i de màster, i vèiem molt important donar-la a conèixer i, per altra banda, també explicar que existeix una opció professional que quedaria inclosa dins de la vocació de servei públic. Llavors, bueno, com que el servei públic a mi m'acompanya durant tota la meva vida, doncs és un tema molt relacionat i que realment l'estem portant a terme. L'estem portant a terme amb l'Eudald, que m'ha acompanyat a diferents sessions i també m'ha acompanyat altres vegades el director de l'agència, i també l'estic portant a terme amb l'Anna Gembe, que és col·laboradora de la Direcció General, que a més ella és bueno, la imatge evidentment jove que es veu, la imatge evidentment jove, però a més és la persona que us pot explicar també en què consisteix l'oposició, perquè l'està realitzant i sap de què va el tema. Amb el que creiem que era important transmetre a tots els universitaris que ens estem dirigint a Catalunya, transmetre també en què consisteix el tema d'oposició, si realment és més fàcil, més difícil per a la persona que ho està portant a terme, i bueno, donar una visió més col·loquial, informal, si em permeteu l'expressió. Per altra banda, i jo parlaré poquet, volia destacar tres aspectes fonamentals que existeixen actualment dins de l'àmbit de l'Agència Tributària Catalunya, que ens ha donat peu a que engeguem tot aquest projecte, que no és un projecte ocasional, perquè la nostra idea, o almenys la meva idea, que ho hem parlat ja amb el secretari d'Hisenda, és que això es vagi fent anualment, és a dir, presentar-nos directament a tota la societat i dir realment el que és l'Agència Tributària i realment quines possibilitats hi ha. Us deia que hi ha tres aspectes fonamentals en el moment actual que estem vivint amb el sistema tributari actual que tenim, amb el sistema de finançació de les comunitats autònomes actual, que han donat lloc també a aquesta empenta que estem portant a terme. Per què? Primera raó, com sabeu vosaltres i heu llegit a la premsa, l'Agència Tributària Catalana està en un desplegament territorial importantíssim. És un desplegament territorial important, un canvi fonamental amb l'actuació de l'Agència Tributària i, per tant, necessitem que s'integrin dins de l'Agència Tributària Catalana diferents persones. Necessitem perquè hi ha un conjunt de competències importants a portar a terme, que us explicarà després posteriorment l'Anna. En segon lloc, s'estan signant actualment amb l'Agència Tributària Catalana diferents convenis per recaptar diferents liquidacions amb executiva, tant amb ajuntaments, com heu vist publicat a la premsa, per exemple, a l'Ajuntament de Barcelona i altres, diputacions provincials, i hi ha tots uns intercanvis de col·laboració, la col·laboració administrativa en quant a determinades formes de gestió que es donarà a l'Agència Tributària Catalana. Això és augment de competències. Us estic parlant dins del marc actual de la nostra legislació tributària. I en tercer lloc, jo crec que és important que a vegades està desconeguda i realment estem fent moltes coses o s'estan fent moltes coses i és important que l'Eudàlia us explicarà el del taxagap, per exemple, tot el tema del frau, i crec que és important que ho portem a terme. Llavors, dic, què millor que anar per totes les universitats i explicar aquest augment de competències que tindrem amb la gestió dels tributs, els nous impostos també, que per exemple es van aprovar, com sabeu, avui sortirà publicada la llei de mesures i la setmana que ve la llei de pressupostos, però que s'han creat nous impostos en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya, les gestions que tenim que també s'augmenten, i això implica un augment de persones que tenen que entrar a treballar dins de l'àmbit de l'Agència Tributària Catalana. I crec que són raons més que suficients per apropar-nos. Per altra banda, també és important, i crec que és essencial posar-ho de manifest aquí també amb aquest acte, doncs que
És un primer camí, és una primera pedra, aquesta direcció general, junt amb l'agència, evidentment, i junt amb tots els meus col·legues de la Secretaria d'Hisenda, és un primer pas per unir a totes les universitats catalanes amb la investigació, la recerca, la docència i el coneixement i transferència mútua de coneixements en l'àmbit de totes les universitats. I crec que aquest és un primer pas, ensenyar a l'agència, presentar-me jo com a directora i intentar fer la transferència de coneixement que crec que és el que ha de moure aquesta direcció general. I ja sense més preàmbuls, perquè aquí l'objectiu és un i clar, però creia que teníem que fer aquesta presentació, tenen la paraula, com us deia, la doctora Ana María Delgado, el senyor Eudald Vigo, que és el cap d'estratègia, com ha dit ella, i relacions externes, que ens explicarà més l'agència. Què millor que ell que explicar l'estructura de l'agència i realment els objectius i el que tenen. I després, la senyora Anna Gembe, col·laboradora de la Direcció General, com a persona que ha estudiat, que està treballant en aquest projecte, us explicarà quines són les sortides professionals sense perjudici que al final pugueu fer o pugui fer les consideracions oportunes. I ja sense més preàmbuls i tornant a agrair personalment, Anna, que estiguem aquí, dono la paraula al meu company, Eudald Vigo, i moltes gràcies per l'atenció que m'estan prestant. Gràcies. Bueno.